Amb les entrades i abonaments per al primer dia exaurits des de fa dies, el FIT enceta aquest dimecres la seva 9a edició amb l'esperança de superar el 85% d'ocupació dels espectacles que va registrar l'any passat amb les restriccions derivades de la pandèmia encara vigents. Un festival que s'obre amb una de les grans apostes d'aquesta edició, el Laboratori Creatiu El Brindis. Es tracta d'un projecte teatral que ha durat 10 dies i ha comptat amb la participació de gent del Camp de Tarragona i la tutorització de la creadora Judit Pujol. Es tracta d'un exemple d'un dels grans objectius del festival, integrar la ciutadania en l'esdeveniment. Per mi el festival és un festival que no té sentit si no s'involucra tota la ciutat, no? Llavors cada vegada tenim més entitats col·laboradores, però em faltava aquesta part dels ciutadans, no?, de Tarragona que hi participessin. Llavors, amb la Judit Pujol, que és una creadora meravellosa de la companyia Obsquené de la Secuita tarragonina, sempre buscant talent local i que a més és coordinadora artística del Teatre Nacional de Catalunya, ha creat aquest taller, no? És un laboratori de creació, és realment ensenyar a la gent com es gesta, com es crea un espectacle de nova dramatúrgia. Una edició que també comptarà amb més espais que mai, amb la inclusió de l'aula magna de la URB, el Pub Highland o la sala Utiches del Palau de Congressos, tot per adaptar cada espectacle a un espai concret. No volem que sigui un festival on la gent burgès, on la gent vagi a seure al teatre, pagui l'entrada i marxi cap a casa. No, volem que siguin 4 dies on la gent faci comunitat, és a dir, que tothom estigui al festival, que vol dir tothom, públic, companyies, professionals que venen d'arreu del món, els organitzadors, les entitats, tothom, perquè aquí es crea un debat i un caldo de cultiu molt interessant. Un FIT en el que posarem especial èmfasi des de TAC12. Aquest mateix dimecres podran recuperar l'entrevista al director Joan Negrier al programa L'Estiu és viu, i dijous els oferirem un programa especial d'1 hora de durada des del Teatre Metropol a 9:15 i 11:15 de la nit.